en això del futbol, dic professionalment. Sí. I clar, és el segon any consecutiu que l'Espanyol salva la categoria matemàticament a la penúltima jornada. Si aquest és l'objectiu, doncs aleshores felicitats perquè objectiu aconseguit. Però tu creus que l'Espanyol hauria de lluitar per altres coses, que no fossin la salvació matemàtica a falta de 2 jornades? Sí, des d'un principi sempre es busca un més enllà, no? Una UEFA o estar més amunt. Finalment, els punts són els que són, no? I tu el que busques és la salvació matemàtica. Ara ja estem tranquils i ara pensant al partit del Mallorca. Allà a Mallorca, que s'anirà pels 3 punts, suposo. Sí. Vam igualar la temporada passada, no? Clar que sí, nosaltres sempre anem a buscar la victòria. Serà partit molt complicat, ja que el Mallorca... Sempre ens té moltes ganes, el Mallorca? Sí, no? I a més el lloc on està el Mallorca, no? Que està per pujar a Champions, i bueno, serà un partit molt complicat. On segurament, segurament no, segur, tu tornaràs a jugar. Tornaràs a ser titular. Bueno, no se sap, això... Però pràcticament, no? Se'n suma perquè, clar, les baixes, hi ha moltes baixes al primer equip de l'Espanyol en aquests moments. No, estaria molt bé. La veritat que estic molt content i molt orgullós de tenir aquesta confiança, agrair la confiança de Mauricio i de tot l'equip, perquè clar, sense ells no podria jugar d'aquesta manera. És que Raquel, Jordi Amat, aquí on el veus, amb 18 anys, porta 3 partits consecutius com a titular del Reial Club Deportiu Espanyol. Qui t'ho havia de dir, Sí que és veritat, sí. Al començament d'aquest any ni m'ho imaginava, era algo impensable. Vas tenir un debut una mica precipitat, però benvingut, sí. Sí que és veritat, amb Moisés i amb l'Arbi, que no em deixava entrar. És veritat. Però bueno, després per circumstàncies he pogut jugar 3 partits de titular i ara a seguir treballant dia a dia. A més, allò justament va ser contra el Mallorca, és a dir, farà just una volta aquesta propera setmana, i tu saps que hi ha molts jugadors que un dia juguen 7 minuts amb el primer equip, però després, fins que no tornen a sortir en una alineació, poden passar anys fins i tot. Sí, tu en aquesta mateixa temporada ja has tornat a sortir. Sí, jo sabia que davant dels minuts del Mallorca era un premi, era una gran oportunitat on jo veia molt difícil de tornar a repetir. He tingut la sort de poder jugar uns minuts més al Bernabéu i després aquests 3 partits de titular. Això, imagina la sensació de poder jugar de titular davant d'un Osasuna, davant d'un València, i bueno, són minuts gloriosos, qui ho diria. T'han dit si faràs la pretemporada amb el primer equip o no encara? No, d'això no ho hem parlat encara. Ara hem d'estar més pendents de la salvació de l'Espanyol B. Sí, és veritat, perquè avui ha perdut i suposo que alguns dels que estem al primer equip baixareu a ajudar. Sí, segurament. Víctor Ruiz o Didac Vila, jo mateix, segurament baixarem a fer la promoció. Doncs sort per tots 3 i per l'Espanyol B. Volia dir que aquesta casa també ha estat pendent avui del futbol femení, del primer equip de l'Espanyol, que s'hi jugava a la Lliga, no s'ha escatimat en recursos i el Canal 33 ha ofert la transmissió en directe. No ha pogut ser, però encara la temporada es pot arrodonir. Veiem quina ha estat la crònica del partit. 90 minuts no han estat suficients per remuntar l'1-0 de l'Anada, un resultat que ha marcat el ritme del partit, trencat pel joc dur i defensiu que han mostrat les noies del Rayo durant tota una primera meitat sense gols i poques ocasions clares. No ha estat fins al minut 32 que Natàlia, l'autora del gol del partit d'anada, ha trobat espais amb aquest xut desviat als núvols. L'ocasió més clara de l'Espanyol ha arribat a peus de Vero al minut 34, quan l'àrbitre no ha xiulat una falta clara sobre la gallega. Després del descans, les blanquiblaves han intentat buscar la connexió amb Conti per dalt, però les pilotes llargues han estat poc fructíferes per a les noies d'Oscaraja. Adriana Martín ha fet el 0-1 al minut 79, un resultat que ha encarat clarament l'eliminatòria. La galleda d'aigua freda ha fet reaccionar les blanquiblaves, que als 3 minuts han empatat el partit amb aquest llançament de penal de Conti. Tot i així, el gol no ha estat suficient i el Rayo Vallecano s'ha proclamat campió de la Superliga femenina per segon any consecutiu. Doncs deia que la temporada encara es pot arrodonir perquè queda la Copa de la Reina, que es disputarà del 2 al 5 de juny a Basauri, al País Basc, i potser les jugadores de l'Espanyol defensaran el títol de campiones, perquè el van guanyar la temporada passada. 2 apunts més que els hi volíem fer, que ho tinc aquí. Ahir, mira, saps que tanquen els bars ara tots al voltant de l'estadi, perquè no hi hagi aldarulls i coses d'aquestes. S'haurà de parlar bé la temporada que ve, però mira, vaig estar a la penya espanyolista de Cornellà, a veure si es veu aquí, sí, el seu president, el Xavier, em va donar aquest fulletó que és de la plec, el 20è plec de penyes de l'Espanyol, com no podia ser d'una altra manera, a Cornellà, el 29-30 de maig d'enguany, així que tothom que entri a la web del club, a la web de la plec de Federació de Penyes, que ja tindran tota la informació, tots els actes i els esdeveniments per tots els pericos que han de celebrar aquest any. I una altra cosa, també que ens han dit que això ens ho han dit, es pot avançar i és una gran notícia. Doncs sí, i és que possiblement, probablement, la ciutat esportiva de Sant Adrià finalment durà el nom de Dani Jarque.
que era una cosa que tothom havia reclamat, que no acabava de succeir i ara sembla ser que acabarà sent així. Això és una gran notícia, Jordi. Molt bona, la veritat, i s'ho mereix, no? Tenir aquest símbol i poder ficar el nom de la nostra ciutat esportiva. Doncs, Raquel, hem d'acabar i avui s'acaba el programa. Estem molt contents perquè l'Espanyol continuarà a primera divisió una temporada més. Això és magnífic, però clar, avui hem d'acabar amb emoció. Hem d'acabar amb emoció perquè tots sabem que les coses tenen un inici i un final. El que no sabem mai és la distància entre l'inici i el final. I en aquest cas parlem de Raúl Tamudo. Han estat més de 13 anys i en això del futbol, 13 anys, pots arribar a estimar molt a una persona, que és el que ens ha passat a tots amb Raúl Tamudo. Doncs deixem que acomiadi primer a Jordi Amant. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. La temporada que ve, si ets el primer equip, que esperem que sí, doncs esperem tenir-te de convidat una altra vegada. Seria un bon símptoma, no? Sí, a veure si hi ha sort, home. Doncs gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies, Jordi. Com deia el David, ens hem d'acomiadar, falten 6 minuts per les 10 de la nit i, evidentment, no podíem marxar sinó d'una altra manera que amb imatges que vam viure ahir perquè s'ho mereix, perquè Raúl Tamudo és el màxim golejador de la història de l'Espanyol, perquè ha guanyat 2 Copes del Rei, ha jugat una final de la UEFA, perquè és la bèstia negra del Barça, amb el Tamudazo, ho hem de dir, i perquè qui no s'emocioni amb les imatges amb les que us deixem és que el seu cor perico no batega amb força. Gràcies per ser amb nosaltres una setmana més. Nus a la gola en aquests moments i ara sí que el podeu desfer tots quan veieu aquest muntatge musical. I bona nit. Bona nit.